tal, com esteu? Espero que estigueu bé. En aquest vídeo vaig explicar quines són les passes per a resoldre una equació de primer grau. Per comprendre les passes, el primer que hem de fer és això que veieu aquí en aquesta pantalla, que és identificar els elements d'una equació de primer grau. Elements, per altra banda, imprescindibles perquè sigui una equació de primer grau. Bé, en allò que us heu de fixar és en l'equació pròpiament dita, és això que us he ressaltat. Quins elements hi ha aquí? Primer, tenim una part que està a l'esquerra, que és aquesta. Aquesta part no se li anomena part esquerra, se li anomena primer membre. Tenim una part dreta, que no s'anomena part dreta, sinó que s'anomena segon membre. I separant el primer membre del segon membre tenim la igualtat. Com se diu cadascun d'aquests elements que tenim tant en el primer membre com en el segon membre? S'anomenen termes. Cadascun d'aquests elements és un terme. 4x és un terme. Menys 6 és un terme. 8x positiu és un altre terme. Menys 2 és un altre terme. Una x positiva és un altre terme. Menys 5 és un altre terme. Menys 5x és un altre terme. I un 3 positiu és un altre terme. Fixeu-vos que el terme també és el signe que té cada terme. Aquest terme no és el terme 6, és el terme menys 6. Aquest terme no és un 8x sense signe, és un 8x, però tenint en compte que és un 8x positiu. El terme aquest no és el 2, és el terme menys 2. Aquest terme és una x positiva. Heu de saber que aquí davant és com si hi hagués un coeficient 1. El que passa és que UX no s'escriu mai. El coeficient 1 s'abreuja. Per tant, o s'omiteix, millor dit. X seria com una vegada la X, però l'1 no s'escriu mai. I tots aquests són els termes de l'equació. L'altre element imprescindible per tenir una equació, tenir una lletra, que pot ser la X, pot ser la Y, la Z, la H, pot ser qualsevol lletra. El que passa és que la lletra més famosa que apareix sempre en les equacions és la X, per cert, minúscula. Les lletres que representen incògnites en les equacions són sempre minúscules. La més famosa és la X. Si fa falta una altra sol ser la Y, si fa falta una altra tercera lletra sol ser la Z. Però en les equacions de primer grau només tindrem una lletra i s'anomena incògnita. Què vol dir incògnita? In, no, cògnita, coneguda. Per tant, és una lletra que representa un nombre desconegut. És un nombre desconegut perquè precisament el que volem és conèixer-lo. Per què això és una equació de primer grau? Doncs perquè la incògnita està elevada a 1 i ja sabeu que l'exponent 1 no es posa. D'acord? Doncs això són els elements que heu de tenir clar d'una equació.
Comentari. Les paraules membre i terme s'assemblen molt. Jo ara després, amb l'exemple que explicaré a continuació, no confongueu membre amb terme. D'acord? I donem a començar amb un exemple que tinc preparat d'una equació de primer grau, un exemple que serà el que em servirà per explicar-vos quines són les passes per resoldre-la. Si l'equació de primer grau o de segon o com fora molt senzilla, es podria resoldre mentalment. Però hem de tenir un mecanisme, hem de tenir un algoritme per saber resoldre-les sense dependre de la imaginació que tinguem o de la inspiració que tinguem en el moment si l'equació no és especialment senzilla. Vaig arreglar aquí una petita cosa, un moment, així, i aquí faré una cosa més que serà vale. Molt bé, i donem a començar. Aquí efectivament tenim un primer membre, tenim el segon membre, tenim la igualtat i tenim la nostra incògnita, que com veieu no està elevada a res, és a dir, està elevada a l'exponent 1, per tant, és una equació de primer grau. Què és el que no tenim encara? El que no tenim encara són els termes. Què fa que no tinguem encara tots els termes definits? El fet de tindre parèntesis. Llavors, primera passa per a resoldre equacions de primer grau. Eliminar els parèntesis. Anem a mirar-los. Aquest parèntesis, aquí és com si hi hagués un punt del símbol de la multiplicació. En les equacions de primer grau ja estaríem dintre de la part d'àlgebra de matemàtiques. Si no veieu el punt de multiplicació, no passa res. Podem prescindir del símbol de la multiplicació. Per tant, si no el veieu, automàticament identifiqueu que està multiplicant. Com es farà? Com llevarem aquest parèntesis? Vaig a escriure-lo ara perquè sí que ho tingueu clar. Com se lleva aquest parèntesis? Aquest parèntesis es llevarà multiplicant el nombre de fora per cadascun dels termes que tenim dintre del parèntesis. Haurem de multiplicar menys 5 per menys 6 i després haurem de multiplicar menys 5 per el 4x positiu. Per fer-ho, haurem d'aplicar, per exemple, la regla dels signes. D'acord? Però allò important és que sapigueu que el nombre de fora haurà de multiplicar a cada terme que està a dintre del parèntesis. Ara després ho faré i us donareu compte què farem amb la x. Per cert, algú pot pensar, i per què no fem primer els parèntesis, que en les operacions combinades els parèntesis sempre tenien prioritat i s'havien de fer el primer de tot? No podem. No podem perquè aquests dos termes no són semblants. No són semblants. Semblants és la paraula que defineix en àlgebra que no els podem ni sumar ni restar. Per què? Perquè són de naturalesa diferent. Una cosa és un nombre menys 6 i una altra cosa és un nombre que multiplica a una incògnita. És com mesclar menys 6 plàtans i voler-los sumar amb 4 melons, per exemple.
No podem fer això. No podem sumar 4 bolígrafs amb 6 llapissers. D'acord? Per tant, l'única manera serà multiplicar el nombre de fora per cada terme dels que està dintre. Abans de fer-ho, anem a mirar aquest altre parèntesis que hi ha. Aquest altre parèntesis que hi ha aquí, poca cosa s'ha de fer. L'única cosa que passa és que davant del parèntesis tenim un signe menys. Què provocaven els signes negatius davant dels parèntesis? Canviar els signes del resultat, si s'havia pogut fer, o dels termes que hi hagi dintre dels parèntesis. Per tant, aquí tenim una x negativa, l'haurem de convertir en positiva, aquí tenim un 3 positiu, l'haurem de convertir en un 3 negatiu. I ja està, d'acord? I anem a passar a fer la primera passa, que és llevar parèntesis. Si no hem de fer res, no hem de fer res. Aquí començam amb un 3x, aquest que estava aquí no s'ha de fer res. Tenim un menys 2, aquest que està aquí, que tampoc s'ha de fer res. Ara sí, anem a començar a llevar parèntesis. Menys 5 l'hem de multiplicar per menys 6. 5 per 6, 30. I menys per menys, regla dels signes, positiu. Així de simple. Seguim. Menys 5, multiplicat per 4x positiu. Anem a veure, això com es fa? 5 per 4, 20. Menys per més, menys. I si tenim una x, continuarà estant la x. D'acord? La x, si la teníem, continuarà estant. Passam al segon membre. Aquí tampoc hem de fer res, menys 12x. Aquí anem a llevar el parèntesis, com hem dit. Aquest parèntesis d'aquí simplement hem de canviar-li el signe als termes de dintre del parèntesis perquè tenim a fora un signe negatiu. Per tant, quedaria una x positiva i un 3 negatiu. I després teníem un 7 positiu que no havíem de fer res amb ell. Molt bé. I seguirem amb la segona passa. Segona passa. Vaig anar preparant això d'aquí. Bé, en la segona passa què hem de fer? Hem de dur tots els termes amb x a veure si pogués, jo crec que sí, els termes amb x els hem de portar al primer membre i els nombres a veure quin color havia utilitzat pel segon membre, jo diria que aquest pot ser, i els nombres els haurem de dur al segon membre. Repeteixo, que m'havia entretingut aquí escrivint amb colors. Els termes amb x els hem de portar al primer membre. Recordeu que el primer membre és la part de l'esquerra i els nombres els haurem de portar al segon membre. Recordeu que era la part dreta de la igualtat. Però, amb una condició. Si un terme l'hem de moure de membre, li haurem de canviar el seu signe. Si a un terme l'hem de canviar de membre, li haurem de canviar el seu signe. Òbviament, si un terme ja està en el membre que toca, no li haurem de canviar el signe. Per tant, 3x menys 20x menys 12x i aquesta x ha d'anar tot al primer membre.
però els que tinguem que moure de membre els hem de canviar el signe. Començam. 3x està on toca, no l'hem de tocar. Menys 20x està on toca, no l'hem de tocar. Però aquest menys 12x l'hem de portar al primer membre, per tant es convertirà en més 12x. Aquesta x positiva l'hem de dur al primer membre, l'hem de moure, per tant es convertirà en menys x. I ja no tenim cap altre terme amb x. Ja hem portat tots els termes amb x al primer membre. Els nombres, que són els termes que no van amb l'incògnita x, els hem de dur al segon membre. Menys 3 està allà on toca, no l'hem de tocar. Més 7 està allà on toca, no l'hem de tocar. Però aquest menys 2 està al primer membre i l'hem de dur al segon membre, per tant li hem de canviar el signe. Aquest 30 positiu està al primer membre i l'hem de dur al segon membre, per tant li hem de canviar el signe. I ja hem fet, jo crec que és el més famós que es fa en les equacions de primer grau, que és ordenar, repeteixo una vegada més, els termes amb x al primer membre, els termes sense x, que són els nombres, al segon membre. Però si hem hagut de moure un terme de membre, l'hem hagut de canviar el seu signe. Següent passa. Següent passa, quina és? La següent passa és, aquí tenim tots els termes amb x, aquí tenim tots els nombres, aquí tenim tots els bolígrafs, aquí tenim tots els llapissers. Per tant, què hem de fer ara? Saber quants de bolígrafs tenim i saber quants de llapissers en total tenim. Com se diu això? Això se diu simplificar tots els termes amb x i simplificar tots els termes sense x, que són els nombres. Això com ho hem de fer? Doncs amb aquest exemple que estic posant-vos, com si fossin, per exemple, bolígrafs. Tenim 3 bolígrafs, menys 20 bolígrafs, més 12 bolígrafs i menys 1, ja us he comentat abans que l'1 no es posa, és com si hi haguera un 1, i menys un bolígraf. Per tant, aquí hauríem de fer la suma resta del nombre 3 menys 20 més 12 i menys 1. Si voleu, ho podeu fer a part. Per aquí quedaria menys 6. X. Estan parlant de bolígrafs. Estic posant aquest exemple perquè diferencieu bé els termes amb x i els termes que no tenen x. Igual a, i en el segon membre hem de juntar tots aquests nombres. El nombre negatiu 3, més 7, més 2 i menys 30. Què quedaria? Menys 24. Si teniu dubtes, ho feu a part. I arribam al moment final, a la darrera passa d'una equació de primer grau, que és l'aïllament de la incògnita. L'aïllament de la incògnita. Aïllament, l'hem de deixar tota sola la incògnita. De quina manera la deixarem tota sola? Doncs amb una fracció. En el numerador posarem el que ens havia quedat simplificat el segon membre, en el nostre cas menys 24, i en el denominador escriurem el coeficient de la x, el coeficient de la incògnita, que en el nostre cas serà menys 6. Un coeficient al que no li canviem el seu signe. Això no és allò de moure un terme de membre al primer o al segon i si el movíem l'havíem de canviar el signe. No, tal qual el coeficient de la x el posam com a denominador. Això és una fracció
que menys partit menys, ja sabeu, podríem fer un ras, convertir-ho tot en positiu. Jo ho escriuré aquí. Ho tornaré a escriure 24 partit 6. I això és una fracció que no és que es pugui simplificar una mica. Si es pogués simplificar, la simplificaríem. No és que es pugui simplificar una mica, és que directament és una divisió exacta i tenim l'obligació d'escriure el resultat. 24 dividit 6 dona 4. Doncs això, aquest 4 és la solució de la nostra equació de primer grau. Repeteixo la passa final. La passa final consisteix en aïllar la incògnita. Si l'aïllam, veurem quin és el seu valor. Veurem quina és la solució d'aquesta equació. Per tant, havíem començat amb una incògnita, un nombre misteriós no conegut, un nombre misteriós desconegut que el volíem conèixer i hem acabat coneguent-lo. El nombre desconegut és 4, un 4 positiu. Podria haver estat un nombre negatiu, podria haver estat una fracció una mica simplificada. D'acord? Doncs aquestes són les passes per a resoldre una equació de primer grau sense fraccions. En un altre vídeo faré un exemple resolent una equació de primer grau amb fraccions. I d'això és tot.